Moltes gràcies. Fa unes setmanes vam visitar el Centre d'Educació Especial Sant Joan de la Creu, situat al barri de Ciutat Meridiana, al districte de Nou Barris, un projecte d'atenció a la inclusió amb 79 alumnes al centre i diversos professionals que es desplacen per escoles ordinàries, tant públiques com concertades de la ciutat, oferint assessorament i recursos per atendre, alumnat amb necessitats educatives especials i promoure entorns inclusius. Aquest centre presenta, i sabem que la regidoria ho coneix perquè recentment va visitar el centre la gerent del Consorci d'Educació, greus deficiències, per exemple, en els lavabos, que són molt antics, amb unes portes per on no passen les cadires de rodes, amb unes finestres molt deteriorades que no es poden obrir per risc que l'alumnat prengui mal. I, per tant, hi ha una històrica mancança de manteniment que afecta molts anys i, per tant, diferents governs, però el que és evident és que això s'ha d'anar revertint perquè les inversions que s'han fet són molt petites i no resolen la qüestió. També se'ls ha informat al centre que canviarà el seu emplaçament, això és positiu, però s'ha de cercar un nou emplaçament que sigui òptim per les necessitats de l'alumnat, i, per tant, tant l'edifici nou com l'entorn on vagi aquest centre, aquesta escola, és evident que ha de complir amb una sèrie de necessitats. L'entorn ha de ser facilitador perquè els nois i noies puguin ser cada vegada més autònoms i, en tot cas, puguin fer activitats que afavoreixin aquesta inclusió, però el propi edifici, lògicament, és important que estigui a peu pla i que totes aquestes qüestions que he relacionat fa un moment, i saludo els representants de l'AFA, que no sabia si havien pogut arribar, però que han volgut venir i els donem la benvinguda a la comissió, doncs ells són perfectament coneixedors d'aquestes mancances, d'aquestes deficiències, les pateixen les famílies, les pateixen els alumnes i, evidentment, també els professionals del centre. Vull avançar que hem arribat a un acord, que hem pogut fer una transacció amb el govern municipal, en el sentit que mitjançant aquest prec nosaltres demanem, i així ho accepta el govern, el manteniment necessari per garantir la seguretat de docents, famílies i alumnes i que es treballi amb el propi centre, amb la comunitat educativa, per tant, per proposar un trasllat a un edifici que estigui en un entorn adequat, com ara fa un moment m'hi referia, i que respongui a aquestes necessitats específiques de l'alumnat. Gràcies.